Em dic Yuri Aranda i sóc el CTO de UWhisp. Jo em dic Joan Casas, sóc el CEO de UWhisp i avui us explicarem una mica en què consisteix aquesta nova eina. UWhisp és una eina que s'integra sobre el navegador que tu estiguis acostumat a utilitzar, de ser un plugin, que el que permet és donar-te les noves funcionalitats de poder gravar i reproduir àudio dintre de les pàgines socials i xarxes socials a les que tu ja estàs acostumat a utilitzar. Actualment, l'eina UWhisp s'integra d'una manera nativa dintre de Facebook i de Twitter, però també hem desenvolupat un widget que ens permet gravar i penjar els nostres comentaris d'àudio a qualsevol xarxa social que de moment no s'integra a UWhisp. Com veieu, aquí estem al Facebook i el que tenim aquí és a la caixa de text on jo puc escriure el meu estat. Tenim la barra de UWhisp amb un botó de rec on li podem donar perquè comenci a gravar i quan acabem de dir tot el que li vulguis dir, i allà et genera aquí una previsualització per si tu estàs d'acord amb el que has gravat. Llavors la pots o validar o esborrar. I un cop validada, l'aplicació o l'extensió del navegador t'enganxa aquí un link apuntant a la teva gravació. Només li has de donar el post, com fas sempre en Facebook, i automàticament aquí baix tindràs la teva gravació amb el teu player personalitzat, si és que en tens un personalitzat, o amb el player de UWhisp, on tota la gent que tingui el plugin el podrà escoltar directament. Aporta l'usuari tant personalitat, la veu d'una persona sempre té més personalitat que el seu text. Aporta també, bueno, facilitat, que depèn de quines situacions t'és més fàcil dir algo que escriure. També aproxima una mica els creadors de contingut grans com són les ràdios, blogs, etc., pues, a l'usuari final. El projecte va sortir inicialment d'un concurs que munta Yahoo a nivell internacional, on nosaltres ens vam presentar com a un grup participant per part de l'OPC. Aquest concurs es deia Hagio i consistia que durant 24 hores havies de desenvolupar algú que aixequés gran expectació al públic assistent, i se'ns va ocórrer de, doncs, poder fer un petit embrió del que avui en dia és UWhisp. Som quatre amics que ens coneixem des de que vam entrar a fer la carrera a l'UPC, i som nosaltres quatre mateixos els que ens vam presentar en aquest concurs de Yahoo i hem aconseguit tirar endavant aquest projecte fins que avui en dia ja és una empresa constituïda. La nostra principal diferència davant d'un podcast és el fet de que no has de marxar de la web allà on estàs per escoltar un contingut d'àudio, i el que pretén UWhisp és allunyar-se una mica del contingut llarg i del programa fet en podcast que dura una hora i orientar-nos més de cara al contingut molt interessant i breu que ve a ser el gag o la gràcia que ha sortit al programa o al titular. Podem dir inclús que és una eina de comunicació bidireccional, perquè fins ara, per tal de comunicar-te amb la ràdio, o els havies de trucar o els havies d'escriure un mail. Ara els hi donem l'opció de que ells diguin per antena a veure què ens diuen la nostra audiència pel Facebook i poder escoltar la veu de l'audiència. Tenim la intenció d'integrar-nos amb aplicacions mòbils. Creiem que en quant a l'aplicació mòbil agafarà un caire potser més personal, en quant a jo envio un missatge de veu ràpid a una persona. No el difundeix a una xarxa social. O sigui, que també, no? Però potser caurà més enviar un missatge de text, per exemple, amb veu.